Lleida Antic, Lleida Retro i la trobada del disc. Del 18 al 20 de novembre a la Fira de Lleida. Antiguitats, mobles, peces de col·lecció i cotxes antics i clàssics que t'apassionaran. Ah, i no et perdis la trobada del disc amb els vinils i la música de tots els temps. Del 18 al 20 de novembre Lleida Antic, Lleida Retro i trobada del disc al pavelló 3 de la Fira de Lleida. T'esperem!